Núria, doncs estem doncs, aquí als estudis de la televisió de Piera amb una altra entrevista que jo sempre dic que a mi em fan molta il·lusió les entrevistes, però l'entrevista d'avui, a part de que em fa molta il·lusió, és especial. És especial perquè els pierencs i pierenques fa molts i molts anys que el coneixem i la veritat que s'ha fet estimar. S'ha fet estimar doncs, el convidat que tenim doncs, avui aquí als estudis de la televisió de Piera, com és en mossèn Ramon. Bona tarda, mossèn. Hola, bona tarda. Com estàs? Ben asseguts, bona companyia, doncs la mar de bé. Què més es pot demanar? Que es pot més demanar, no? En un dia d'estiu, d'agost, eh? Perfecte, perfecte, sí, sí. Soc molt d'estiu, ja m'agrada l'estiu. Parlarem avui, en aquesta entrevista, parlarem de dir de tu amb els tants i tants anys que portes doncs, aquí a Piera, fent mossèn, fent rectoria, fent classes, fent misses, fent de tot, perquè han sigut molts i molts anys que has estat a Piera, perquè ara, malauradament, com molts pierencs i pierenques ja saben, ens deixes. Ens deixes per un canvi de població i, ostres, Ramon, parlarem de tot una mica, però quan et van dir aquesta notícia, ostres, com et vas quedar? Bueno, una notícia que es va dir mica en mica, que es va donant, i sempre és difícil perquè la gent no fem feina, la gent el que fem és relacionar-nos, la feina l'anem deixant enrere i les coses les anem deixant, però les persones anem fent un teixit, anem fent un teixit humà, d'amistat, de relacions, i evidentment que és difícil i no enganyarem ningú dient això, és una trita que s'arrenca i ja està, no, és difícil. El que passa és que, com totes les realitats de la vida, s'han doncs, d'assumir, i aquest assumir-les, amb la mateixa gent amb qui tens relació, doncs també t'ajudes a anar fent aquest procés d'anar assignant una situació de canvi. I d'una banda, doncs, anar fent tot aquest dol que vol dir deixar, doncs, no Piera, sinó que són cinc pobles als quals m'estimo moltíssim i a veure quin més, però alhora també entusiasmant-me molt doncs, per les comunitats d'Esparreguera i de Monistrol, no? Les quals ja hi sento una autèntica passió. No? És aquest, la salsa agredolça, aquesta que fan els xinesos, que és deliciosa, però té aquest punt agre sempre al darrere també. Sí, te'n vas a Esparreguera i te'n vas a Monistrol. A Monistrol, exactament, sí. Llavors, evidentment, que és aquest doble sabor, no? Que hi ha tot un dol real, que el vius ajudat i acompanyat amb totes les persones amb les quals doncs, has fet aquest camí de 29 anys, i després doncs, també hi ha un camí que no ha d'anar teixint de nou. El passat, clar, el teixint nou és molt petit encara, saps? I encara no cobreix la manta del que perdem. No? Vas arribar a Piera, Ramon, vas arribar a Piera l'any 91. 91, setembre, sí. I han passat aquests tants i tants anys, 29, has dit? 29. Ara la Festa Major farà els 29, el 18. Com va ser aquesta arribada a Piera l'any 91? Amb tota la l'abecedari penjat a l'esquena, evidentment. En aquell moment acabava el que era la part de facultat de la meva formació i ja quedava doncs, a viure permanentment en una parròquia, no només els caps de setmana, sinó... I va ser doncs, aquesta reentrada aquí. Jo havia estat 3 anys en caps de setmana a la Llagosta, al Vallès, i doncs vam fer el salt a l'altra punta de la diòcesi, que era Piera. No? I bé, va ser una arribada d'aquell nou que arribes a descobrir no només Piera, sinó també el teu propi ministeri. No? Tot allò per el que t'havies anat formant, començaves a posar-ho doncs, una mica en solfa, i bueno, carregat d'il·lusions i carregat de ganes de treballar, això per descomptat. És el record que en tinc més grat d'aquell moment. No? L'any 91 arribes pues, a Piera i el 92 ja ets a seminari? No. Diaca. Com va anar? Com? Diaca? Com va anar? Com va anar? Com dos ordres, el sí. Diaconat i el presbiterat, diaca i capellà. I el 92, el dia de la conversió de Sant Pau, final de gener, va ser ordenat diaca, i l'any següent, el dia Santa Dorotea, de Capellades, no? El dia 6 de febrer, els companys que van venir a l'ordenació doncs, van anar a celebrar el dematí Santa Dorotea, a la tarda van venir a Piera doncs, a l'ordenació. Llavors s'ha ordenat capellà el 93 aquí. Gran dia, no? Per tu? O sigui... Sí, un dia preciós. I a més el recordo molt, molt detall per detall, tots els dies. Una el vaig viure molt perquè vaig viure al meu poble, Sant Vicenç dels Horts, on em vaig ordenar diaca, l'altre no cal dir-ho aquí, doncs a Santa Maria del Santuari, doncs ben estimat. Sempre suposo que agafant consells, no?, de tots els rectors, de tots els teus companys, no? Jo aquí vaig tenir un company que va ser doncs, un pare postís d'aquests que la vida et regala, no postís en el sentit pobre, sinó al revés, eh? El meu pare és insubstituïble per mi, però de tant en quant la vida et regala germans, germanes, regala pares, i va ser un mossèn Francesc Mestre, per mi ha estat
un do absolut, mossèn Francesc, no? He tingut grans superiors, al seminari, companys capellans, rector de Sant Vicenç, aquí tinc un record que és ben viu i d'aquí tinc una gran estimació, però amb en Francesc Mestre va ser doncs, realment va ser un regal que m'ha fet la vida, no? De poder estar molts anys al costat seu, no? I respirar el to. Respirar el to. Respirar el to, que això d'un home de Déu, d'un home bo, d'un home que s'estimava les comunitats, un home d'Evangeli, i per tant, això vulguis que no, que t'ho regalin durant una colla d'anys i mirar a casa, això és un privilegi, simplement. Tu creus que ets amic dels teus amics? Tot el que es pot ser, que en aquest món a vegades es facis aquestes gruixudes, un cop les dites, dius, a veure, quantes esquerdes tenim? Tenim moltes esquerdes. Tot el que podem ser, no hi ha manual, eh? I sempre, a vegades som les persones que quan acompanyem algú que cuida un altre, un malalt, els fills, o que... no hi ha manual d'estimar, no? Si anem estimant improvisant. Eh? Això ni els noruecs no. Tenen manual d'això, ni els nòrdics. Sí, jo crec que sí, que com dius, és clar que sí, amb el que es pot ser, dic, no ho sé, amb totes les febleses i amb totes les incapacitats que tinc també, no? Vull dir, els estimo moltíssim, però també m'han d'aguantar totes les dèries i totes les meves incapacitats, que també les porto juntes i no sé com treure-les. No? Tu has viscut de tot, o sigui, i també has fet moltes misses, però suposo que hi ha alguna missa, alguna celebració que et quedes amb més amb, ostres, aquesta va sortir perfecta, aquesta es la podia haver millorat, no sé. Sí, no, no et pensis, no busco tant això, eh? Una celebració és un moment a la presència de Déu vivint alguna cosa amb persones. Sé que això no és una cap definició tècnica, però és com l'ha vist, no? I per mi les grans celebracions no han sigut tant quan he tingut un homilia que dius, ostres, això està brodat, la primera i última paraula, o quan he tingut uns cants que han sigut meravellosos. Per mi la gran celebració és quan allà s'ha viscut alguna la presència de Déu. I no en diré cap concreta, perquè és que són moltíssimes, no? De persones que hem acomiadat al cel, que en aquella celebració és bonic un enterro, no ho sé, pot ser bonic un enterro, oi? Però ja hem viscut coses molt importants i les hem compartides. Patejos molt entranyables, celebracions festives de Piera. Penso que la celebració el que li dona la força, sí que intentem envellir-la tant com podem i la preparem d'acord, però només li dona força si allò que es viu és vida. I que no és una pantalla d'un senyor que fa coses amb un altar i una gent que s'ho mira des de baix, sinó que allà, ostres, a la presència de Déu s'hi comuniquen coses, s'hi comparteixen coses. I d'aquestes en tinc moltíssimes. Moltíssimes. No faig dir cap, perquè cada una va lligada a un nom, a persones, a famílies, i és que són moltes, gràcies a Déu. Nostre Joan va fer un gran regal, i això, que dius, una persona bastant estressada per estiu, no per tenir més feina que els altres, perquè tots tenim 24 hores, eh? Però bueno, una persona bastant mal caràcter, bastant gènic i bastant d'això. Però Nostre Joan m'ha donat un regal, que és que amb les cerimònies, amb les celebracions, començar el nom del pare per mi s'ha parat sempre el temps. Això és un do, això no t'ho fas tu, això no és cap tècnica, penso que és un petit regalet que no sé si m'ho ha fet. I si en aquell moment doncs, ja em pateix, i nom del pare, en el món per mi no hi ha hagut res més, no? No hi ha hagut aquelles obres que hem de pagar, ni aquell concert que hem de fer. En aquell moment només hi ha hagut doncs, aquella família, aquella realitat. El diumenge, quan comença la missa, es parla el món. Estic amb cinc pobles i quan he estat a la Llacuna, doncs no existia Pier, ni Vallbona, ni Hostalets, i viceversa, no? Quan estàs a cada lloc. Crec que aquesta és de les coses que el nivell de celebració me les ha fet disfrutar més. Perquè en aquell moment, mira, ho vaig aprendre jo el primer dia, però jo crec que és un regalet, perquè això no hi ha cap tècnica. Això has anat aprenent durant els anys, també, no? Sí, perquè en aquell moment es para el món. Jo sé que durant una missa jo ni puc pagar factures, ni puc fer lius. Exacte. A més, és absurd. Però si tens a les mans un moment de relació amb persones, i disfruta i creix, no? Així ens ho he viscut. Escolta'm, quan vas arribar a Piera l'any 91, el 93 ja vas ser cap allà, quan et van explicar la història del Sant Crist de Piera, ostres, com a tots pierencs, el Sant Crist bueno, és algo molt significat a la nostra vila, quan et van explicar la història, quan et van explicar aquí tenim la imatge, ostres, te la vas anar fent teva i és una cosa molt significativa teva. Abans de venir aquí vaig saber alguna coseta, perquè el Joan Enric, el que era llavors el bisbe de la Seu d'Urgell, el que no vives actualment, llavors era el superior meu del seminari, havia indicat coses, algú. Però precisament vaig dir que aquest gran mestre, que va ser el Francesc Mestre,
va fer una cosa molt interessant. Això aquí, ell és un gran historiador, i el que tenim actualment d'història del Sant Crist ordenat, i hem fet una gran part, juntament amb els historiadors locals, però una part des de la parròquia, doncs ell hi té molta mà. Però va fer una cosa molt maca, que és que va començar a explicar històries del Sant Crist. Ostres. O sigui, em va dir una cosa molt senzilla, que és davant de l'imatge em va dir: enamora't des d'avui d'aquesta imatge. Diu, deixa't estar de si ara històries medievals, de si la lleoparda, de que si la pluja, així, Si estàs això ara, ara enamora't del que tens. Crist, sí. Del Crist que revela aquesta imatge, perquè de Crist és un més jaume. Sí. La via de l'Oriol, de Crist al cel, diu, enamora't del Crist que revela aquesta imatge. Del que tens davant. I vaig començar per aquí. Sí, sí, sí. I després vaig saber que el Crist del qual jo m'estava enamorant, aquell Crist que revelava aquella imatge, doncs tenia tota una història, una tradició, però això va venir al darrere. No vaig entrar al Sant Crist com una historieta, sinó com una persona viva que ens acollia, que ens mirava a través de la devoció d'aquesta imatge. I això ho agrairé tota la vida, per això el porto molt enganxat. I per això, doncs, quan ara he pogut anar, he tingut el vaig també de servir a Vallbona i a trobar la Manera del Roser, abans de ser de res, m'he enamorat de Santa Maria, que hi ha darrere la Manera del Roser. Em va ensenyar, no sé, el mestre, molt aviat a fer aquest exercici. Dic, no comencis per les històries, això, perquè les històries hi ha moltes, i les cobles canten, d'acord, i tot vesteix la tradició, tot és molt bonic. Enamora't del Crist que revela aquesta imatge. I vaig trobar un Crist del qual em soc molt devot, que és el Crist cansat, el Crist del cansament. Quan mires l'imatge del Sant Crist, si t'oblides una mica d'històries, allò, a part, que és només en l'imatge, quin Crist revela? Revela un Crist cansat. És un rostre absolutament fatigat. No és un rostre torturat, barroc, de sang i fetge, ni d'aquell del cine, com si diu aquell que va fer, aquell del Mel Gibson. No és aquest Crist, és un Crist serenament cansat. És aquell que s'ha fatigat estimant, ho ha donat tot. I això em va robar el cor, i encara dura. I després hi ha res mil històries d'ell, encantadíssim, I la tradició, les he recollides, i n'hem fet de tot. Però sempre hi ha aquell rostre del que s'ha cansat estimant, del que ho ha donat tot, serè. No és un rostre torturat, és un rostre serè. I això, doncs, sempre li diríem al senyor mestre que tingués aquesta intuïció de no començar a explicar històries, que ja les trobarem, les històries, això ho tenen els llibres i les anècdotes, d'acord. I quan ve una persona a visitar el Sant Crist i l'anècdota, d'acord. Però va saber apartar-me tot això una mica i portar-me el cor del Crist que revela a través del Sant Crist de Piera. A l'any 99, crec jo, suposo que et deurien... Si no és memòria, que jo amb dates, jo recordo si fa 3 anys ho va passar. L'any 2000 va ser la gran treta del 28 d'abril del Sant Crist de Piera. Però suposo... Segona quasi seguida respecte al 88. Exacte, perquè va ser un canvi de mil·lenni, després es va poder treure la treta. Però suposo que l'any 99 ja es començaria el que és la preparació... I el 98. I el 98, doncs tu diràs, veus? Com va ser doncs, tota aquesta preparació? Perquè, clar, no és fàcil fer aquesta preparació de la treta del Sant Crist a l'hora de despenjar-lo, a l'hora de preparar-lo, a l'hora de mirar de trobar a tota la gent adequada perquè vagi tot molt ben coordinat. Que els barris hi fossin presents en aquell moment, va semblar que era molt important. Era un moment en què els barris estaven passant de ser, mentalment, una urbanització apartada i de cap de setmana a 100 barris integrats. És el secret de tota la vida, jo penso, de la història de la parròquia, les coses que han anat bé. Les que han anat malament moltes han sigut perquè els capellans han ficat massa les banyes. El secret és de molta gent estimant-se allò. I ara no faria catàleg, però en aquella treta, potser en aspectes preparatius, potser van passar 300 persones. 300 persones. En aspectes preparatius diversos. Sí. O sigui, ara que vol, si són 250 també, però moltíssimes. És a dir, el número era molt gran. I aquest per mi és el gran secret de la vida d'una comunitat parroquial, amb diàleg amb el poble i amb les institucions, perquè aquella va ser també junt amb les institucions, amb els barris, amb molta gent. El secret sempre és això, que les coses no siguin mai d'una persona, sinó que siguin de la comunitat. Sigui civil, de Piera, sigui el Piera de cada un dels pobles, o sigui doncs, comunitària de la parròquia. I el misteri d'aquella treta és que aquella preparació no va ser un equip tècnic de savis que es van reunir i van fer un disseny. Va ser molta gent que s'ho va anar fent seu, que va anar abordant, que va... I per això va trigar quasi 2 anys. Sí. La recordo com molt de goig, amb molta inquietud, amb moltes ganes de que no fos un espectacle que s'acabés el 28, sinó que
fonamentés per al nou mil·lenni la devoció del Sant Crist. Oberta a tot dia, oberta també als voltants, modernitzant algunes coses, la presència de l'entorn, per això la imatge va ser portada doncs, per molta gent i molt variada, intentant creure que allò podia ser un petit punt perquè creixés una mica la devoció al Sant Crist de Piera en el nou mil·lenni. No que fos un espectacle que el 28 tanqués i bueno, que maco fotos. No. El Sant Crist no s'hi va a espectacle. És un... Va ser un gran dia, Sí. Jo ho vaig viure, ja som de Piera i tothom ja ens coneix. Jo era bastant més jovenet, com tots, i la veritat que va ser un gran dia perquè veure el poble, tot el poble involucrat, l'emoció de veure com sortia el Sant Crist, l'emoció de veure doncs, com pujava el Sant Crist pel carrer Piereta, el Sant Bonifaci, bueno, tot, és que va ser emocionant. Però part del secret és una mica aquest, que molta d'aquella gent que hi havia era part d'allò. Part del que significava la recuperació de la història, va haver publicacions que es van fer i molta gent va ajudar a recuperar. Part de la recuperació doncs, de la devoció, i es va haver gestos devocionals que van preparar. Part de la recuperació això, no? D'una obertura d'aquest Sant Crist a un nou Piera que estava eclosionant per tot arreu. Bé, en aquell moment, aquella cordonada va permetre viure, i el 28 crea un dia intens, que és una referència. Però si no hi ha tota aquesta vida, i sobretot no hi ha totes aquestes persones, això són pocs encenalls, això no... M'atreviria a dir que és bastant inútil, llavors, si no hi ha tota aquesta... Només va haver-hi un petit, entre cometes, problema, que ens va ploure. Bueno, sí. Va ser alegria, va ser alegria... Va ser un gran problema, però no cometa, va ser un gran problema. Ostres, com però plovia. Però després també vam entendre, doncs, bueno, que el nostre senyor en té prou en sèrie, que no necessita les nostres filigranes. Jo crec que aquest és un dels missatges de l'Evangeli extraordinaris. Que és que quan nosaltres anem amb les nostres filigranes ens diu gràcies, però ara sóc jo el Senyor. I això passa en tantíssimes coses, aquell dia va ser molt visible i ple de càmeres i no sé què. Sí. Però passa tan sovint això, quan tu vas amb les teves filigranes o els teus lliri a la mà i oh, ja, el nostre Senyor o la Reja, que... bueno, d'acord, ara sóc jo l'home. I el moment, recordo molt aquest moment pujant a Sant Bonifaci, que l'únic que lluïa, perquè tots els pentinats se'n van al traste, oi? Els maquillatges semblaven aviat una mica de Halloween, no? Que tot deixava avall, totes aquelles coses. El so va patar per tot arreu, tot va patar, i llavors només lluïa una cosa curiosa, que era la imatge, que la sensada brillava com una mala cosa. Sí. Vaig pensar, doncs, bueno, calla i traga, perquè com estic un moment, hi va un moment molt tens, de dir, es para, no es para, tot aquest esforç, que, home, no. Dir que a la primera gota d'aigua hem estat tots contents, almenys jo no. Jo soc més pecador, em costa més adaptar-me. Ara sí que això reconec que Sant Bonifaci. Jo ja em parlava d'home, doncs a prendre aquesta consciència de dir, ostres, és que l'únic que llueix és ell. Sí, clar. Per tant, ja ens l'ha fet, ja ha jugat la seva carta. Us he regalat 2 anys de disfrutar, de passar-vos-ho bé, feu publicacions, feu moltes coses, i ben fetes, i feu les jo. Ara és el meu moment, ara quedo jo. Ara ja estaré fent el que havia de fer, ara quedo jo. Tots els textos i paperets i tot això són baranorris i penso que el nostre Senyor aquesta la fa una vegada i una altra i ens l'ha fet a mi personalment a la vida. Ha estat tantes vegades que penso que ja és la seva forma de jugar. No? Nosaltres hem de jugar tota la partida però sabent que els trumfos els té tots ell. I quan treu els trumfos, diuen, doncs ja està, una gràcia, i després jugar fins aquí. Escolta, Ramon, molta gent es pregunta, Piera, molts vilatans, quan serà la propera? Perquè no se sap, això no se sap mai, no? I si això m'ho preguntes avui, que estem en ple Covid i en ple no sé quantes coses, no sabem encara què serà demà. Tu diràs. No sé, incapaç aquí, no, ni especular. Ni... Vinga, gràcies. Si s'ha de fer com es va fer el 2000. Era un motiu que t'hi porta. Un motiu que t'hi porta. Les coses t'hi han de portar. Jo aquella cosa de que programar-ho tot, els nòrdics els hi va bé, els llatins no ens funciona tant. Perquè normalment se'ns escarren totes les propostes, perquè totes les vam aguantar tant de temps. Les coses van madurant i potser ara la crida no serà una treta, sinó que potser serà un altre motiu, un altre... Hem d'estar oberts a el que també la vida ens demana, més que no pas anar amb laboratoris experimentant coses. No? Oberts a la vida, treball en comunitat i a veure el que la vida demana, tu, inventat. Un projecte nou que vas encetar tu, Ramon, va ser un grup musical. Primer va ser com un grup infantil,
i a poc es va anar transformant. Sí, és la infantil, ja, això. Van ser els pedaços, als seus inicis, doncs, era com diem un grup infantil i es va anar transformant. Com va ser aquest projecte? Ostres, per què no fer-ho? Per què no fer-ho? Això va ser per un, dos o tres nanos joves, el Sergi i alguns d'aquests d'aquesta colla dels primers temps, que s'han posat tossuts que volien fer. Jo des dels 15 anys havia estat en grups d'animació infantil a Sant Vicenç. I els tres primers anys d'estar aquí, amb alguna festa de barri, recordo, em sembla que era el barri dels Gats a la Sobre, el de les Guineus. Les Guineus. El barri de les Guineus havia vingut un parell de vegades amb els companys aquests de Sant Vicenç, que havien vingut ells de Finimació, llavors aquell dia que ells venien d'aquí, jo m'hi posava amb ells perquè havien portat molts anys junts. I alguna vegada que havien vingut a l'escola, a l'Herois del Grup. I també havien vingut ells, llavors m'hi he afegit. I llavors, arrel d'això, un d'aquests, llavors nanos molt joves, en grup d'aquests, som anades, per què no podem fer una història d'aquestes? I dius, ah, doncs fem-la, comencem, sí. I va ser començar, me'n recordo que vam preparar un petit espectacle molt primari d'animació que es va estrenar en unes colònies d'escolars, i després al camp de futbol, amb una salvació de mans unides. Ah, molt bé. No al camp de futbol, camp, sinó al costat. A costat, sí. Aquella mica d'esplanadeta allà al costat. I a partir d'aquí, doncs, això va fer gràcia. I llavors, anem. I llavors es va convertir, doncs, mira que durant dos anys hi va haver entre 30 i 40 bolos. Clar. Ostres! Sí, no, per tot el dia. Però també va ser una forma d'aglutinar aquest grup, anar una vintena de persones i, bueno, una forma de trobar-se, de preparar, de treballar. Treballar sense treballar, no sé què dir, disfrutant, no? I... Una experiència bonica, no suposo. Molt maca, una mica rodamons, en aquell moment també tenia... En aquell moment encara no estàvem tants pobles, en aquell moment col·laboràvem només qui era Vallbona, qui era Hostalets, estàvem mossèn Mestre, estàvem jo mateix, aquí mossèn Francesc Escolai, teníem molta més capacitat de poder-nos moure i de poder voltar cap de setmana i coses d'aquestes. I passen els anys i el grup a poc es va transformant... Es van tornant ja més llanos ells, nosaltres t'explico, llavors van encara uns quants carrosses que ens ho hem estat passant bé fins ara, doncs mira, tocant música i compartint alguna estona amb gent que vol escoltar, i bueno, el grup seguirà també el seu camí, doncs amb els que hi queden. I... Continuaran, és el que dius. Sí. Perquè ara el grup que hi ha és maco, que està la Montse de Torres, està el Francesc, està el Xavi. La Montse. Les coses, si les coses són d'una sola persona, són un fracàs assegurat abans de néixer. Sí. A vegades és veritat, hi ha un que mira, jo perquè sóc gros i se'n veu a tot arreu on t'estic. Però una cosa que depengui d'un és un fracàs assegurat. És un fracàs assegurat. Per tant, sí que en un moment determinat, doncs, bueno, des del meu lloc, doncs, com a capellà, pots fer petits lideratges en un moment determinat, estirar un càrrec, però si les coses no són de la comunitat i de l'equip, això no. Són les parròquies petites, no? Des d'aquí que tot el referent és Piera, i ara el meu cap, sempre hi ha Piera, hi ha Vallbona, hi ha Hostalets, hi ha la Llacuna, totes aquestes comunitats. I tot el que es viu és perquè la comunitat s'ho fa seu. Si no, no serveix per res. Al final és columpiar-te, i quan et canvis de columpiar, doncs llavors moriràs. Un músic molt especial i que ja ens va deixar i que estava en els pedaços va ser en el bateria, en Joan Albert. Bueno, era un crac dintre la bateria, un gran amic, amic dels amics, i la veritat que va ser molt dur aquesta pèrdua d'en Joan Albert. Són aquestes etapes que, esclar, quan les vius a fora, les acompanyes i les entens més o menys, i les vius doncs a prop, doncs evidentment que fareixen més, no? I com a grup, doncs, el grup es va readaptar, evidentment, perquè per això que dèiem, no? Les coses no depenen d'una persona. Ara els lligams sí que, com tot lligam, no? quan s'ha d'estripar, doncs no és fàcil. Potser estem a punt, però quan arriba l'hora dius, ui, ara s'ha de saltar. Ara s'ha de saltar. Sí, doncs sí, clar que tenim un record, i l'encomanem i el tenim molt present. Per això li fem aquesta menció especial, sí, perquè encara el tenim molt present, i era, la veritat, que era... que era un gran amic, era un gran amic, i ens comunicàvem molt. També un projecte que vas iniciar, o ja, bueno, suposo que el vas iniciar, que va ser el Banc d'Aliments? No del tot. Aquest va néixer sense voler. Sense voler? Sí. Ostres. Una història molt curiosa, aquest, perquè de fet Càritas fa molts anys que treballa a Piera. Ja sé que Càritas és des d'aquests últims anys. Càritas, hi havia un equip de persones que es reunien, que col·laboraven amb l'assistenta social, també el Celci, la Trini, molt maca, i també ens va deixar massa jove,
i col·laboraven, doncs, amb, quan jo vaig arribar aquí, amb mossèn Mestre, que portava 6 mesos abans que jo, i aquest equip doncs, anava fent tot un servei de seguiment de famílies, de serveis, això existia. Uh-huh. I això no ha parat mai, això s'ha reconvertit, però aquest equip de persones, no vull dir noms, perquè me'n deixaré, no és un secret. Però són la gent que vaig trobar a Càritas, que vaig conèixer de Càritas quan vaig venir. Després, al marge de Càritas, totalment, sense pensar en Càritas, ni en la caritat, ni en res de tot això, hi havia un grup de joves de confirmació, molt guerreros, que vam tenir un any, però molt vol dir molt. Ells ja ho saben, quina generació són. Cal dir-los noms perquè ara són uns pares de família dignes i senyors i no cal treure'ls draps. Si veuen aquesta entrevista ja sabran qui són. Sabran que són, sí, perfectament. I una de les coses que es va parlar és en aquell moment, doncs això, no? Com Man era una cosa poc clara, com a ONG, com a empresa, sí. Bé, i després de parlar això, van aparèixer un dia, fent la catequesi, que ara ho recordo, el divendres al vespre, i van aparèixer, i la fèiem a baix, ara hi ha el centre d'acollida de menors, doncs allà que hi havia les religioses, sembla que t'hagués allà. I es van presentar amb tot l'equip per anar a cremar contenidors. Ostres! Sort que primer es van presentar, i els vam cremar després, i no van començar pel principi. Mm. Eren bona gent, però tenia aquest punt celebrat adolescent. I bueno, arrel d'això va sortir tot un diàleg sobre aquest món del reciclatge, d'aquest món del reaprofitament. Va sortir d'un diàleg molt improvisat, com et pots imaginar, perquè era per dir, no, aquí no es cala foc. Llavors va sortir aquest raonament, dic, mira, si tu vols canviar les coses, això ho havíem parlat abans a l'institut amb alumnes, al final anar a l'estació a trencar fanals, a cops de roc, això no canvia res, perquè això al final què faran? Pagaran i ja està. Sí, sí. I si tu vols canviar el món, forma't lo suficient, tingues un càrrec polític i canvia el món. I juga-te-la. Això ho havia parlat. En aquest va ser el mateix dir, escolta, si hem descobert o hem vist que això no és una cosa clara i tal, el que s'ha de crear una alternativa, en tot cas. I aquí va néixer la recollida de roba, que va començar al vestíbul de la rectoria, que vam estar vivint durant molt de temps, que semblava una trinxera d'entrada, perquè hi ha roba fins al sostre, i uns passos per entrar als despatxos. Després va passar als talets, després va passar a Cal Sanahuja. I aquesta iniciativa, aquest jovent la van portar un temps, però això va acabar derivant llavors a la gent de Càritas, que ho van acabar assumint, perquè el jovent també, quan li passa l'encostipat de l'adolescència, també costa molt que tingui continuïtat. I llavors, què es feia? Hi havia aquesta trobada de persones amb l'assistent social que seguien, aquests lliuraments de roba, i es va aconseguir els aliments de la Unió Europea. Com a complement de la roba, la gent que diu que roba, un pack de llet, uns paquets d'arròs, però no es feia un lot alimentari, sinó un complement, doncs mira, ja que tenim una mica d'aliments, també els compartim. Mm. I el 2007, el novembre del 2007, que ja es va veure que eclosionava la crisi, es va començar a fer el plantejament de prioritzar els aliments. Els aliments. Mm. Es va passar de 15 a 20 famílies, de 20 a 40, 40 a 80, sí, a poc a poc augmentar. Mm. I aquí llavors sí que hi ha plenament, doncs, l'obra assistencial de la parròquia i Càritas van assumir ja plenament tot aquest servei, d'acord ja amb, llavors sí que hi ha benestar social, amb derivacions, amb tot el que hi ha actualment. I al cap d'un temps, el 2010, ara farà 10 anys, el dia 3 d'octubre, vàrem estrenar ja les dependències. Les dependències. De la veritat que aquí esteu bé, aquí baix. Estàs a casa i tot ho tens allà, tens la infraestructura, és molt bé. I això va ser l'historial d'aquest projecte. Va néixer sense néixer. Sense néixer. A poc a poc es anava pues, veient passant els dies, els anys, veies la transformació de... En aquell moment, que Piera, amb aquesta petita tensió que hi havia de famílies, els primers anys, a l'entorn del 2000, el 99, el 95, llavors va ser uns anys on va tenir molta, molta, molta prioritat en mans unides. Piera, internament, estava molt més estabilitzada, la càrrega social no era tan dura, i per tant molt l'esforç social de la parròquia es derivava en un tercer món. I aquí va haver aquest vas comunicant, Mans Unides ara es fa una col·lecta, es fan alguns petits gestos, i en canvi Càritas acorda, i aquests vasos comunicants ja hi són. El senyor Jordi Peix també va fer doncs, una bona ajuda, no? Suposo que amb les arrels que tenia Piera, doncs, senyor Jordi Peix... Bueno, Jordi Peix era un home molt sèrio, Això, un home d'una rectitud i una serietat molt gran. Nosaltres vam entrar al Banc d'Aliments, a la Fundació, i no hi vam entrar a través d'ell, precisament. És una persona coneguda que ens va presentar, ens vam presentar i vam entrar. I arrel d'entrar al Banc d'Aliments ens vam conèixer amb el Jordi Peix. Vale. Al revés, no el coneixia prèviament. Per casualitat, un dia allà carregant,
ah, tu no ets de Piedes, tu ets el capellà de Piedes, és el Jordi Peix, ah sí, que tu vius allà a la carretera. Així ens vam conèixer. Ostres, que bo. Després, a partir d'aquí, vam trobar una amistat molt maca, sí. Fins al punt doncs, que vam poder dir unes paraules el dia del seu comiat i va fer una amistat molt maca. Però va passar al revés, vam entrar al banc d'aliments i allà ens el vam trobar, en aquest sentit, no? I ens vam trobar allà dintre. Sí. Evidentment que vam fer una amistat molt maca, és una pèrdua molt... Home, gràcies a, tu, Ramon, i gràcies també amb el Jordi Peix, vam poder, Piera Televisió, anar a Barcelona, doncs allà a les seves instal·lacions, allà al seu rebost gran, al seu magatzem, i vam poder parlar, una bona entrevista que se li va fer. Ostres, es veia el treball, es veia doncs, tota la feina. Nosaltres som el número 403 a la Fundació. 403? Nosaltres som el número, no som les últimes entitats, vull dir que portem ja 10 anys portem ficats allà dintre. Per tant, són moltíssimes entitats les que proveïm allà dintre. Aquí Piera, aquí al Rebost, aquí a la parròquia, quanta gent hi sou a l'hora de... Cada dilluns a la tarda, doncs... Ara amb el Covid se'ns ha desmuntat tota la parada, ho estem reconstruint tot una mica, però a grosso modo, és a dir, entre taller de joguines, la roba ara s'ha tancat, val la pena dir-ho, que això està tancat i ho estarà per molt de temps, perquè les condicions que demana... Ara no és possible. ...la capacitat per fer-ho. No sé si en futur tornarem a obrir, però l'expectativa és que en uns mesos això estarà tancat segur. Però allò que hi ha d'anar per todos, des de la gent que és més estable, col·laboradors puntuals, enranya la trentena aproximada. S'ha d'elogiar aquesta gent que estan buscant els aliments, que si els porten al rebost, que si a l'hora de repartir... Ostres, una gran feina, no? Hi ha serveis molt diversos, hi ha una gent que està fent unes permanències molt grans d'hores i de feina, gent que fa serveis puntuals, de moments, de transport, de coses... Però ja dic, és cap a una trentena de gent, doncs, molt interessantíssima, ves? Nosaltres aquí a Piera Televisió durant molts i molts anys, com Sant Ramon en sap molt bé, doncs vam fer la marató de Piera Televisió per Càritas Banc d'Aliments. La veritat que també va ser tots aquests anys que nosaltres donàvem el nostre gra de sorra i tots els pierencs que portaven els aliments aquí als estudis, també era una gran ajuda. No? Tot suma. Jo amb aquestes coses soc molt possibilista. És a dir, una cosa petita, doncs bé, igual creix. La gent sempre veiem els gestos i ens costa veure les trajectòries. Jo potser tinc molta mania, per això m'agraden els temes de logística, que ara ho sap, que soc un pesat, amb els temes de logística. Mira, cada setmana que ve, mira, cada altre dia, mira com no sé què. Jo crec molt en això, la logística. Hem d'aprendre a veure no fets, sinó trajectòries. Una persona que truca en un moment i fa un gest petit, però pregunta, en aquella persona... No hi ha un quilo d'arròs, hi ha un interès. I aquest interès creixerà en ella i creixerà el seu entorn. I l'efecte d'aquell moment de trucar, de venir, de conèixer, potser t'ha quedat 4 anys a saber-se. Perquè potser aquella persona, cada 4 anys li canvien les condicions de vida, ara tinc un temps, o ara tinc un recurs, ostres, jo vaig anar aquell dia, vaig fer... Per tant, aquest valorar trajectòries, per això agraeixo, he pogut estar un temps llarg, també aquí a Piera, aquí defensa que s'ha d'estar menys, més, i aquí no és el lloc ni el moment d'entrar en aquest debat. Però he pogut aprendre a llegir trajectòries, i no tant els fets. Jo dic que aquest any hem fet no sé què, sí. M'interessa més la trajectòria, a veure què passa d'aquí 5 anys amb això. O sigui, cap on madura, cap on porta, cap on assenta, com transforma les persones. L'estadística sempre acaben sent quilos i calés. Però això són fotofinis, això és el moment. Jo el que vull veure és el cavall quan entra dintre, si està a punt de fer una altra carrera o només se'ns mora. La fotofinis diu que aquest ha passat primer, molt bé, però dintre el burro es mora o torna a tirar del carro. I a mi m'interessa veure un que va fer moltes fotofinis, però que va tirant, no? I això ens ha permès, jo penso que Càritas ens ha permès molt veure aquestes fotos de trajectòria amb moltes persones. Durant tots aquests anys, del 91 fins avui, s'han fet molt bé les coses? Tu creus que s'han millorat el que tu volies any rere any? Jo volia, no, segur que no, ni molt menys. Reivindico molt, i no ho dic aquí ara d'això, perquè quan això ens hem acudit molt sempre, reivindico molt la imperfecció. Estic fart dels perfectes i de la gent dels resultats perfectes. N'estic fart, directament, jo puc dir així. Per què? Perquè fa que la gent que llavors no són perfectes, que som la majoria, que vas carregat de dèries, de coses i de febleses i que no te'n surts amb les coses, ens quedem immòbils.
perquè no són perfectes, fins que siguin perfectes o tinguem clar que sortirà perfecte, no farem res. I ens perdem una pila. Jo soc de pagès. I a casa què fèiem? Doncs aprofitàvem la fruita, la verdura. I si tenia un cop, doncs es tallava i menjàvem la resta de la patata. I no passava res. Si tot ho haguéssim esperat la fruita perfecta, haguéssim mort de gana. Perquè en surt molt poca. Llavors, han sortit els plans. Uns sí. Ara, tots han sigut disputs, tots han sigut compartits. Per això... Amb sinceritat. Doncs sí. Pues sí que ens ho diu, estic content del que ens ho diu, evidentment. Amb la patata plena de tares que sóc jo, com va dir Unió, home, que fet, vas arribar a l'any 91 i hi havia ben poca cosa, un exemple, de Càritas no hi havia ben poca cosa, bueno, el grup Els Pedaços no existia. Però hi havia moltes altres coses, hi havia una salai que treballava, hi havia un cor parroquial que actava, hi havia... A la vida pugem a trens que estan en marxa. Sí. El pobre desgraciat que es pensa que inventa el tren, és que no se n'entera, i agafa un vagó buit. No? Sí. És un tren que està en marxa, que està viu, que té famílies, que té gent, tu puges, n'aprens i segueixes navegant el tren. I t'omples de les virtuts, de les febleses, dels estils, i tu també hi portes els teus virtuts, les teves febleses i estils, i allò va sumant. Qui se'n recorda d'un rector del segle XIX? Ràpid un nom. No, ningú. Ja ha passat, ja està, ja ha fet el que havia de fer. Clar, tu diràs. La gent, ara, quan passa, em diuen, oh, si tanta fa marxar, no, clar, no fa, és una arrencada que és molt dolorosa. Però també pensar que perquè tu ara deixaràs d'estar aquí i passarà no sé què, és perquè vostè no llegi la història. Vostè pensa que l'han plantat al món com una cosa única i repetible? Bueno, sí que som repetibles tots, però també t'ho has de pensar molt, eh? Tu diràs. La barraqueta, fardes, però mira, un bon rector que vaig tenir a la Llagosta va donar tres principis de vida, que em va dir aquests tres principis, i l'altre estudia el que vulguis, però aquests tres que tots, és molt senzill, eh? Mira, tu estigues al lloc com si fossis a terra, sempre mira endavant, projecte endavant, treballa endavant, jo avui segueixo treballant, falten quatre setmanes per marxar, però reconec que el ritme de feina no és el mateix, però seguim. Diu, segon, estigues al món com si fossis imprescindible. Implica, mulla, fica't a dintre, fes tu teu, pensa't que ets únic i irrepetible aquí dintre. I tercera, tingues molt clar que no hi fots cap falta. Va dir-me què et fots, així va dir. Ostres! Dic, això et curarà de molts mals. Ostres. I penso que és veritat. És dir, jo m'he estimat pedaços a matar, per dir les coses que has dit. Oh, clar que sí. I m'he estimat la festa del Roser Vallbona, que hi hem treballat i que hem fet. I tant que sí. Jo estava des de Virola, m'he estimat aquella comunitat que va ser la primera que vaig ser rector per mi, i tant que sí! I la Llacuna, que és com un caramel allà al mig d'aquella vall preciosa, i tant que sí, m'he estimat! Ara, els faig falta imprescindible per seguir vivint? No. No, perquè... Perquè resulta que abans de néixer ja vivia. Ja vivia, clar, i la vida va seguint. I la vida, i les hores, i tot va passant. Que tant m'ho fem tot? No, perquè ho he estudiat com si fos imprescindible, m'ho he mirat com si fos etern. I m'ho he estimat rabiosament, i m'ho estimo rabiosament. Ara, també anar amb aquella mena d'orgull de dir, a partir d'aquí, això, i deixar de dir, t'has cregut que ets poca solta. Què t'has cregut que ets? Que sí, que sí, que la vida va passant i tot passa. Sí, i evidentment, ja dic, el dol que hi ha no és perquè la vida de les parròquies, el dol és perquè jo m'estimo les persones i això costa de trencar, és una qüestió personal, interpersonal, per la feina. Tot el Carles té 10 anys menys que jo, per tant, molt més potent que jo, treballant de moment. I entre el Carles Muñiz, que ja el coneixem, ell és molt més potent que jo i és més jove. La feina no em preocupa gens, que no és la vida pastoral. La vida pastoral continuarà. Ramon, el dia 8 de setembre faràs l'última missa... Formal. Formal a la nostra vila. Al setembre estem en terra de ningú. Ja. Això dintre que el bisbe fa els nomenaments, això al setembre tenim una nebulosa que sabem que dintre del setembre nosaltres hem fixat unes dates una mica així, però possiblement sí. Sigui una de les últimes, sí. De les últimes misses, doncs, el així doncs pues, més... Meitat, sí. Com la pots viure? Com la viuràs? Com una normal, com cada dia, com cada diumenge, com cada... Bastant, perquè és que les vinc amb molta, molta intensitat totes, eh? És que és un moment molt bonic del diumenge, el trobar amb la gent, la celebració. Evidentment que té aquest to especial de que bueno, és el 8 de setembre, es poden quedar una setmana o dues de voltar per aquí, a poc més.
Sí que aquella part, si vols, més emocional, més de lligam, però... Home, però l'intensitat, dubto, que pugui tenir molta més. Que ha sigut un Sant Crist, una nit de Pasqua, un Nadal, l'enterrament de persones que he estimat, el bateig de criatures precioses que estan creixent... No ho sé si pot ser molt més intens, Home, és que aquí sé que és molt dur, aquí, però... Aquí molta gent t'aprecia, i molta gent t'estima, clar, 29 anys a Piera, penses, ostres, el dia 8 de setembre o el 1 de setembre pot ser que sigui una de les últimes misses sí. que, multidimodinària, que puguem veure mossèn Ramon, sí, doncs... Sí, però ja dic, és que és una mica raro, un cor una mica raro, però... Els que ho he viscut amb molta intensitat, els moments personals, amb aquella gent que ens puguem trobar el dia d'avui, hem viscut moments molt intensos. I dir ara aquest, que és el cunyat, aquest és el gran moment intenso. Ho és perquè n'hi ha molts de molt grans. O sigui, ara penso amb l'estimadíssima Maria Escolar, que la vam deixar fa anys, que Montserrat, sa germà, d'altres, el Bernat, una criatura de 6 mesos. Quan hem després d'aquesta informació, si un moment d'una intensitat, i en positiu, la treta del Sant Crist, aquell moment en què el poble es volca. Són moltes intensitats, però també penso que és donar gràcies per totes aquestes intensitats. No és crear un no dia, avui per mi no és un dia que crea res. Ja sé que això sembla molt fred, sóc poc nostàlgic, Per mi no és un dia que crea, sinó un dia que recull molts fruits. Els fruits que han quedat escampats i com que estàs a casa ja està bé, doncs ara és el moment de recollir-los, que eren ben bonics, i emportar-me'ls al rebost d'esparreguera. Però són moments viscuts ja. Si no hi hagués tots aquests, el dia 8 seria una cura, això ho deixis, una fanfàrria. Clar, tu diràs. Si no hi hagués tot això, sí. Que l'espectacle, l'espectacle ja està. Se'n va un i en torna un altre. No, però si no, el 8 té gràcia, quan ostres, permet aquella mirada serena, festiva, que això és el que vol dir, no? I quan no m'ho trucolem ni urgent, sinó aquella mirada festiva, amb uns fruits molt bonics i molt intensos. Sí. Ho veus que així, és una mica raro, això. Carles Muñiz, no? Sí. Un crac. És un crac, ja veuràs, és molt, molt bon tio. Ja sé que la tele no es diu així, molt bon, no sé. Bé, però som molt amics i ell és molt amic d'aquí de Piera i va estar seminarista als cap al 99-2000, va estar aquí de seminarista. Sí. Després d'estar un temps a Mataró va ordenar-se capellà, va estar capellades com a vicari i sempre sigui molt amic de Piera. Es va menjar amb patates, però s'ha de dir així. La mudança de la rectoria vella a la nova, que em va estar una vicària que em va estar ajudant. Sempre recorda les traginades les de gràcies que va arribar a fer doncs, sí, la rectoria. Va pagar la novetada. Va pagar tota, però per triplicat, Per tant, es mereix molt viure en aquesta casa perquè va ajudar a muntar-se-la. I bé, és un gran company. Doncs això és una, no un company meu sol, sinó un company de Piera. Ara ja estem treballant junts, està venint molts dies per aquí. Aquí no es tracta de desembolicar la casa, sinó que és un treball de continuïtat i endavant, estem en aquestes, n'hi ha més. Ramon, des de Piera et desitgem moltíssima sort perquè Esparreguera, no? I Monistrol, no? Com t'acolliran la gent de Monistrol i Esparreguera? Si fas una telefonada no t'hi preguntes, no sé. Jo de moment només he participat en un consell pastoral, fins ara d'Esparreguera. Tenim molt a gust amb les persones, gent molt maca, moltes ganes de treballar també. És que a totes les comunitats hi ha persones i per tant doncs, hi ha bellesa i hi ha feblesa. Hi ha la tota bellesa de boniquet, no d'ancianitat. No. Ramon, parlem una miqueta, si t'assembla bé, de la pandèmia. Com ens han canviat les vides, no?, de cop i volta? Sí, la vida és moviment i és adaptació, i és canvi, i ha sigut sempre. A mi m'ha fet pensar molt en aquests llocs del món que això viu cada any. Cada any. A mi m'ha fet com molt humil, penso... Quan penso en aquests pobles d'Àfrica, no? La malària se'ls menja cada any, que... I penso, pues mira com es pateix, no? Del món aquest. Benvingut a la realitat, no? Una mica sí. I que ens canviarà tot, evidentment. El que et dol és la gent que pateix, això sempre, però sigui per la pandèmia. Però no ens oblidem que sense pandèmia hi havia molta gent patint. Ara sembla que el patiment també l'hàgim inventat el 14 de març. Evidentment que aquest és desbordant i les famílies, però també hem de pensar que abans del 14 de març hi havia molta gent que patia i mentrestant aquí anàvem somiant amb la Dolce Vita i, bueno, molt bé.
ens ha posat molt a prop el patiment. Jo crec que ens ha fet una cosa, i és que ha posat en perill els que no se sentien en perill, que eren els occidentals, que vivien molt bé, i les classes de moderada cap amunt, que vivien bé, que pensàvem que no teníem cap risc a la vida, i això ha agafat i dit, miri, des del senyor més ric fins al més pobre, aquest bitxo se li pot ficar al pulmó i el pot fondre. I ens ha recordat que tots som una mica febles. Jo penso que aquest és un aprenentatge que hem de treure. I dic, portant per davant, que m'ha tocat acompanyar-lo molt de prop, el dol de tantes persones que han perdut els seus, que han viscut la malaltia, que han viscut... Però ens ha de fer un aprenentatge, dic, perquè avui ha tocat a la nena maca, que ha sigut Occident, Europa i el Nord, i ha tocat les nenes maques, el dematí, que s'alcen i riuen, oi? Però està en una part del món que això és una causa permanent. Ens ha posat a puesto. Perquè si aquesta pandèmia només hagués atacat els que viuen al carrer, no en diríem epidèmia. Exacte. Exacte. La vida seguiria igual, tots estaríem igual i no hagués passat res. Si hagués matat 3.000 transeunts, o 12.000 transeunts, a tot Espanya, aquí són, a Espanya, se'n diu que és una llàstima, però, pues clar, aquelles condicions, aquella... El problema és que ara pots estar vivint en un xalet de luxe i et pot entrar el bitxo i et pot dir, ei, aquí estic. Aquí estic, aquí estic, i ara que, que vinga per tu, no? Jo crec que aquest és una mica l'aprenentatge que ens cal fer. I després també aquest saber serenar. Aquest principi que deia d'aquest rector de la llagosta, aquest pensa que no hi fotem cap falta. Ens ha de fer relativitzar les coses quan la gent, ja dic, salvant sempre, ha de fer un parèntesi, cada, malauradament molt gros, que és tota la gent que està sota mínims de salut, de necessitat, de precarietat, salvant aquesta gent, que aquesta gent té tot el dret a lluitar i una mica maleir la història, la gent que només hem patit els efectes del Covid, i dic així, només els efectes de la por del Covid, aquesta gent el que ens hem de plantejar és que a la vida potser hi ha més coses que els calés. Aquesta obligació de fer vacances, hem descobert que si no vas de vacances, també. Hi ha un sector econòmic, d'acord, hi ha un problema econòmic, però que al final també la gent pot fer vacances amb una bona migdiada a casa. I tant, i tant. Hem posat uns deures de coses que... Que si ara ens anem a les Canàries, 15 dies a les Canàries... pots quedar a piedra, pots quedar a casa. A casa, amb un ventilador dels peus, i ja, baixin un aire, tu, i no passa res, que refresqui. Aquest punt crec que és la part que podem tenir un cert aprenentatge, aquesta part una mica més humil de la nostra vida. I a veure que hi ha coses que si les deixem passar ja no hi som a temps, no? Aquesta descoberta que hem fet de la incapacitat de poder estimar els nostres, no? I de gent que passa temps sense poder besar els pares, sense poder abraçar els germans, I quan podem, com ho cuidem, això? Perquè amb els pares que es passen setmanes esperant que el fill o la filla se li acostin, quan no hi ha Covid, com que podem ja no fa falta. Per tant, jo crec que aquests petits aprenentatges salvant sempre, i per favor, i jo subratllo, no entro en aquesta reflexió tota la gent que està en precarietats reals. No de que en lloc d'anar a Noruega hauré d'anar de vacances a Calella, no. Estem parlant d'una gent que té problemes per menjar, que té problemes per pagar la llum, que té problemes de salut real, que ha deixat un efecte que no se'l treu de sobre, que té problemes de que ha perdut un pare o una mare i de donar les cendres al cap de dos mesos amb un pot. Sí, senyor. No entro aquí en aquesta reflexió, aquesta gent. Aquesta gent el que necessita és l'estimació, la misericòrdia, el consol, els mimos, la tendresa i l'ajut eficaç de tothom. I per això, doncs, hem de ser-hi. Ara, el rest de la societat de dir, jo cada dia surto a passejar i ara no em deixo... No surts a passejar, no. I la mare que cada any li passa el dengue per allà davant a l'Àfrica, se'n porta la meitat de fills d'un poble, doncs, tampoc pot sortir a passejar perquè té un nano que se li mort a la mare del dengue, Tu diràs. Ens en sortirem, no, Ramon? La història és molt mestra i o nosaltres o els que venen, ja. Per sortir. Mossèn Ramon, rector de la Vila de Piera, avui en dia encara sí, ho podem dir així. Toma ja, ell m'ho ha dit millor que jo, que faltaria més. Sempre. No, perquè la veritat és que jo entenc que això és Piera Televisió i per tant aquí té un accent tot el que hem dit sobre Piera, però és que em sento tant de cada una com de cada una de les altres. La que porto més anys, tot el que vulguis, però per mi en aquests moments ocupen el mateix lloc que les altres comunitats, les sento exactament igual. Doncs tots els pobles que s'han anomenat et desitgen moltíssima sort en aquest nou projecte, en aquesta nova etapa a la teva vida que encetaràs
dintre de ben poc, dintre d'un mes, mes i mig, doncs allà al poble d'Esparreguera i Monistrol de Montserrat. Des d'aquí, des de Televisió de Piera, et desitgem moltíssima sort, Ramon. Fem el pas amb aquella alegria que ens caracteritza, que mai és poca, doncs el farem. I que Piera, i que Piera mai t'oblidarà. Jo, Piera, com vols que oblidis, home, Piera. És que els amics que els has d'oblidar, però com vols oblidar una amistat de 29 anys? Tu diràs. Tinc molt clar que la pastoral s'acaba, que hi ha un moment que la feina, entre cometes, això tal dia s'acaba, d'això tenir firmes i fer-ne una altra. I com més lluny estigui d'això, millor, per no enredar, perquè per mi això anirà fent antic i d'això seguirà. Ara, si amb 29 anys no he creat uns lligams que al marxar em fan mal, potser sí que he tingut un problema llavors, eh? Molta sort, Ramon. Gràcies a vosaltres i sort amb els 25 anys següents. Així esperem. Sí, sí, que aquest any no hem pogut celebrar i teníem el... Sí que es pot celebrar. Amb l'humilitat, aquest... un cava cada casa i us envieu la foto. No, s'ha de celebrar tot. S'ha de celebrar tot, clar que sí. La pandèmia, amb aquesta, a la rectoria, els comerços, ho hem celebrat tot. Hem celebrat la Pasqua, hem celebrat el Sant Crist. Amb moderació, amb humilitat i el tancat. Però s'ha de celebrar tot. S'ha de celebrar, s'ha d'estar pues, ben actius. Sí, sí, sí. Molta sort. Gràcies. Mossèn Ramon, doncs avui doncs aquí als estudis de la Televisió de Piera, doncs en aquesta entrevista, que la veritat que a mi m'ha fet moltíssima, moltíssima il·lusió. Fins la propera, aquí, com dic, aquí als estudis de la Tele de Piera. Passi-ho bé.